naturals. Aquesta idea em va venir al cap perquè volia fer uns regals fets a mà per les festes de Nadal i volia una recepta molt fàcil, molt senzilla de fer i molt assequible. A més, no tenim gaire temps durant les festes. Per fer aquesta recepta necessiteu bàsicament dos ingredients. Un tipus de sucre, com per exemple sucre morè, i un tipus d'oli, com l'oli d'oliva o l'oli de coco. Podríeu opcionalment afegir-ne algun tipus d'oli essencial, com per exemple la lavanda, que normalment té un efecte relaxant, o mel. També teniu en compte que l'oli de coco també dona una mica d'olor agradable, d'aroma, així que segons el que teniu a casa podeu ajustar aquesta recepta. Per una tassa de sucre necessiteu mitja tassa d'oli. Doncs jo el que faré servir avui és una barreja de tres tipus de sucre que tinc aquí. Tinc sucre morè, que és bastant finet i això va molt bé quan fem un exfoliant per la cara. Teniu en compte que si voleu un exfoliant per fer servir a tot el cos, necessiteu fer servir sal, que té un grau més gruixut. I també faré servir sucre blanc, que em sobra i no el faig servir gaire a casa. Faré servir oli d'oliva perquè no en tinc d'oli de coco i a més és bastant més car, però vosaltres el que teniu a casa el que us agradi més. Si feu servir oli de coco, teniu en compte que ha d'estar en estat líquid. Llavors podeu escalfar al microones o al bany Maria. Doncs aquí barrejo el sucre i després hi afegiré l'oli i ho barregem bé, després ho afegirem en aquest pot. Una mica d'aquest sucre. El sucre va bé perquè, com hem dit abans, el grau és més finet i no és tan agressiu per la cara. Doncs afegim l'oli i ara barregem bé. Ara aquí afegiré unes 5-10 gotes d'oli essencial de lavanda i també com que afegiré aquestes flors de lavanda, considero que no cal més gotes. Afegiré això una miqueta. Això és més per raons d'estètica i també d'olor, clar. M'encanta el color de la lavanda, crec que és dels meus colors preferits. I ara, bàsicament, posem aquesta barreja en aquest petit pot de vidre. Em sembla un regal perfecte tant per homes com per dones, perquè tothom necessita exfoliar la pell i tenim pell morta que s'ha d'exfoliar. Llavors, així. I ara aquí per sobre ficaré una mica més de flors, així perquè tinc un aspecte més curat. Tanquem. I ara, així per fer una mica més festiu, hi ficaré una mica d'eucaliptus. Posaré, a veure, així. I voilà, ja teniu el vostre exfoliant, el podeu regalar o fer servir per vosaltres mateixos.